Bé, ja heu vist que hi ha hagut uns últims 7 dies mogudets, amb la Guàrdia Civil amb una operació que han anomenat com a Judes. Jo sincerament l'hauria anomenat com a la Kristallnacht, bàsicament per com ho han fet, perquè al final els mètodes acaben sent els mateixos, però no acaba de demostrar la seva ineptitud. Ja heu vist totes les mofes que han fet del vídeo d'ells intentant rebentar una porta, però no oblidem que aquesta gent va entrar armats i van apuntar, segons comenten, a menors al terra amb una arma i es van emportar persones sense tenir cap tipus de prova. Um, amb un cas que està en una investigació de secret de sumari, déu nhi que s'ha filtrat a la premsa per estar sota secret de sumari, que si hi havia relacions amb el president Torra, que si n'hi havia amb el president Puigdemont, i no deixo de pensar que això és una estratègia, una més, orquestada per les clavegueres de l'Estat, perquè ho tenen molt fàcil. Penseu una cosa, si ara diuen que això és terrorisme, sense haver-hi cap acte terrorista, que hi ha hagut violència sense haver-hi violència, i els estan jutjant abans d'hora per tot això, i vinculen el president Torra amb el president Puigdemont i amb ells, ho tenen molt fàcil. Els acusen de terrorisme, poden demanar l'extradició del president Puigdemont per presumpte terrorisme, i de passada ja estan justificant la sentència que faran de cares al referèndum de l'1 d'octubre. Però la realitat és la que és que segueixen tenint gent tancada a presó, simplement doncs, per haver organitzat un referèndum, gent tancada a presó doncs, amb uns atestats d'aquests que diuen doncs, sota secret de sumari però que ho estan filtrant el que volen. Curiós que arribin abans a les televisions que la pròpia policia en aquests llocs dels fets. I seguim així. I això anirà més. No ens equivoquem, l'estat espanyol no té aturador, l'estat espanyol doncs, és un estat que està contra les cordes en el sentit de que no hi ha hagut violència i intenta provocar-la tant com pugui. I ho acabarà fent de la manera més extrema perquè ho volen, ho necessiten per justificar-se. Ho necessiten per poder dir doncs, que aquestes persones volien una rebel·lió o una sedició, per poder justificar davant del món els seus actes. Estan desesperats i com a animal desesperat, com un animal salvatge que es veu acorralat, doncs ataca. I així és l'estat espanyol. I així és el govern d'Espanya. Ja veieu que a la mínima doncs, ja t'estan amenaçant amb un altre 155. Aquesta és la seva democràcia. O surt o fan el que jo vull o 155. Potser haurien de deixar de ser el poble del ui, sí, ui ara, perquè som molt de ui ara, però sí, ui ara, ens quedem amb un no res. Som conscients de la força que tenim com a poble, com a col·lectiu? Som conscients del que podem fer? Som conscients de que no són res, de que no pinta res a Espanya al món? De que tota la seva policia que envia a Catalunya no pinta res? Ni tots els jutges, ni tots els policies, ni tot l'exèrcit espanyol pot fer res davant d'un poble determinat i pacífic. Ells necessiten violència per justificar-se. I vincular el president amb el terrorisme és una altra de les seves maneres matusseres per intentar una extradició i faran el que faci falta. I vulneraran drets, com ens estan fent, drets fonamentals, la nostra llibertat, la nostra democràcia, fins que se'ls hi pari els peus. I els peus s'esperaran amb la unilateralitat. I qui té la capacitat d'exercici és el poble de Catalunya. Som tots nosaltres. I si els partits no estan disposats a tirar endavant amb les raons de l'1 d'octubre, amb el mandat de l'1 d'octubre, és responsabilitat nostra canviar aquest govern o canviar aquests partits i ficar gent al davant que estigui disposada a tirar endavant. Ficar gent que estigui disposada a avançar i a representar els ciutadans. Mentre els hi permetem a l'estat espanyol que vagin fent de les seves, ells faran. Són així. No han de demanar perdó per res. Perquè ells tenen l'estat, ells tenen la força d'un estat, ells poden permetre's tenir les clavegueres, ells tenen pressupost per inventar-se les coses, tenen un pressupost pel CNI, tenen un pressupost per seguir-nos, per punxar-nos el telèfon. No els hi cal ni ordres judicials perquè no us preocupeu perquè això ells ho tiren endavant i si no ho negaran tot. Després poden buscar proves dient que ens ha arribat per aquí i per allà, però quan realment doncs, potser hauran fet un buidatge d'un telèfon sense cap permís ni ordre judicial. Se les tenen totes pensades. I, òbviament, surt gratuït si ets dels seus insultar i calumniar i injuriar a les xarxes i amenaçar. Perquè ja veieu que a uns ens persegueixen, a uns ens acusen de delicte d'odi per defensar, per estar a favor d'alguna cosa, i en canvi d'altres uniformats o uniformades
per dir clarament que odien una persona per la seva manera de pensar o un col·lectiu per la seva manera de pensar, que fan piolades on manifesten el seu odi o menyspreu una persona per la seva condició sexual, on fan piolades injuriant, amenaçant, insultant a les famílies, a aquestes no els hi passa res. A aquestes els conviden a fer xerrades a Mallorca, estan de baixa i sense demanar permís per utilitzar el nom de Mossos d'Esquadra. Saps de qui parlo, no, Imma? Perquè suposo que veuràs aquest vídeo com els mires tot. Espero que també aquesta gent tingui proves sobre que alguns anem a fer xerrades als CDRs i filtrem informació del cos de Mossos d'Esquadra, perquè aquí ara mateix l'única informació filtrada em sembla que ha estat d'aquesta persona. Des del moment que es publica un vídeo a les xarxes, corre per les xarxes, no és una filtració d'aquesta persona, en aquest cas meva. Segueix insultant, segueix denunciant, segueix fent el que vulguis, fins i tot te'n pots anar a reunir 3 o 4 hores amb el fiscal de Girona, que això segur que ho saps fer molt bé, i res, seguirem plantant cara i guanyarem, saps que guanyarem, perquè els independentistes tenim la raó, per molt que utilitzeu tribunals i que us hagueu interioritzat bé el discurs aquell de Fernández Díaz de «Esto la fiscalia te lo afina». Catalans i catalanes, no dubteu que guanyarem, depèn de nosaltres, no tingueu cap por, jo no els tinc cap por i veieu com apreten. Utilitzaran la seva merda, utilitzaran els seus mitjans, utilitzaran les xarxes socials, el més pur estil de Goebbels, el més pur estil del nazisme, el més pur estil de la manipulació, agafaran un vídeo, el retallaran, triaran la part que més els agradi i serà una vegada més. Però per això nosaltres seguirem combatent, tossuda ben alçats i no ens rendirem. Visca la República de Catalunya i Aran.